I expliqueu-m'ho, perquè això és la ràdio, nois i noies, i molts de vosaltres, doncs, evidentment, no veieu el que passa, però tenim alguna cosa aquí que ens grava, i expliqueu-me de què baixa del a pera picada, perquè avui tenim aquests càmeres aquí gravant-nos i crec que hi té alguna cosa a veure, això, no? Bé, això és una cosa de joves, perquè jo la feina que tinc per arribar a entendre què coi estem fent. És una sèrie sobre la sèrie que es fa per mirar-la des d'un altre cantó, que no és ben bé la tele. Que és per el telèfon. El telèfon mòbil. És que el meu pare, com que no ho entén massa, li costa explicar. És que a mi em sembla que pel telèfon no ho veurà ningú, perquè si estàs enraonant tens el telèfon a l'orella i no pots veure-ho. Sí, però això no va per aquí, Roger, a veure. És que jo juntament amb el Roger del Món, que és un altre crac, pensàvem que el bo de la sèrie és aquest enfrontament pare-fill, aquestes dues generacions, doncs aquest duel també interpretatiu, i creiem que era molt bo captar quan estàvem assajant o quan ens enfadàvem jo i el meu pare, que ens enfadem moltes vegades, o quan teníem moments relaxats, doncs tot això plasmar-ho capítols de 2 minuts. I doncs això és el que estem fent. Això podreu baixar-vos-ho, suposo, si heu d'enviar algun missatge, suposo. Sí, si entres a tv3.cat/aperapicada tot junt... Tu pots baixar a la part baixa. Allà pots veure el capítol de cada setmana i te'l pots baixar per el mòbil posant pera al 7033.